Arnau Puig, Pensar la imatge, és la primera exposició dedicada al filòsof, sociòleg i crític d'art Arnau Puig. Promotor, fundador i ideòleg de les publicacions de postguerra Algol i Deu al Set. El mateix autor concep un recorregut, una proposta d'exposició que, lluny de convertir-se en una mostra documental, té la voluntat d'analitzar en clau de present les seves vivències personals. Aquesta narració vivencial de la història té dos nivells discursius diferenciats. D'una banda, un primer nivell biogràfic i cronològic, que principalment abraça des de la data del naixement fins a la seva tornada a París, i d'altra banda, el recorregut conté unes acotacions conceptuals en què Arnau Puig reflexiona sobre diferents aspectes de les seves teories. Non, ce n'était pas le radeau de la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, dise au fond des ports. Il naviguait en perpénard sur la grand-mare des canards et s'appelait les copains d'abord, les copains d'abord. Ces fluctuates nec mergitures, c'était pas de la littérature.